I doncs ara, si us sembla, ens podem disposar a saber quins han estat els poemes finalistes de cada classe de comanda. I que també podem llegir-vos el poema que ha estat triat d'entre aquests finalistes, com el més original, curiós, divertit i treballat per cada un. Això sí, abans de tot, cal felicitar a totes les nenes i nens que s'han esforçat i han posat els 5 sentits a l'hora de crear el seu original poema. I que ho han posat molt difícil al jurat, que tots els poemes han estat molt bons. Per totes i tots ells us demanem que des de les vostres classes es feu un fort i sentit aplaudiment. Doncs res, Max, què et sembla? Comencem amb les classes de primer? I tant, Desiree. Ara, mentre van aparèixer en la pantalla els títols, poemes que han fet els nens i nenes de primer, us direm quins d'aquests han estat els poemes dominats de primera. Els poemes dominats són el poema titulat El gat de Mar a Vida Olmedo, La fruita de Gala González Ruiz, El pastís d'Inas El Oguampi Amar. La fruita de Gala González Miji. Ara mostrarem en pantalla aquest fantàstic poema mentre us l'anirem recitant. El poema diu així: Quan surt la lluna en medio d'una trona, és molt i molt dolça i està molt bona. La fruita és saludable i sana i cada matí en menjo una hora. Doncs ja us farem arribar els diplomes. Uns diplomes com aquests que us mostrarem en la pantalla. I que podeu deixar a la capsa dels vostres records que el vostre pas per l'escola ho han fet. I que han estat dissenyats en exclusiva per l'equip d'il·lustració d'aquests Jocs Florals. Ara passem els micròfons a la Fàtima i a Talla, que us presentaran els títols dels poemes dels nens i nenes de primer. I també quins han estat els poemes nominats d'aquesta classe. Som-hi! Gràcies, professor Desiree. Els poemes triats de la classe de primer han estat L'Esquirol de Bella Lucía Coso, La bruixa i el gat de Diego del Pozo Tamayo, El gat de Brenda Mundillo Rosa, i el poema guanyador de primer B ha estat Brenda Mundillo Rosa. us recitem aquest bonic poema que ja podeu veure en la pantalla. Diu així: El gat menja un gelat i es queda tot congelat. La mama li dona el biberó perquè entri el calor i estigui molt calent. El gat ja s'ha adormit i s'ha quedat ben ferit. Que bonic! Després us farem arribar els diplomes a la vostra classe. No patiu. I ara és el torn dels poemes de segona. Mireu quins títols tan originals. Mentre veieu, us presentem els signats de la classe de segona. El conill, d'Inés Guerra Amor. La papallona, de Sinai Pérez Giró. El gat, de Marina Simó Júlia.
I el poema més excelit de segona ha estat el poema titulat El conill d'Inés. I ara llegiré aquest deixat poema de la Inés que diu així. El conill. El conill és petit, té les orelles roses i molt precioses. Menja pastanagues i carn nerviosa. I per acabar el cicle inicial ens falta saber els títols dels poemes presentats de la classe de segon B i els 3 nominats, que són Joan Rivera Ruiz, el poema El toro i el llop. Àlex Grigorevski i Guim, pel seu poema El ladret. Sílvia Moreno Moreno, pel poema titulat La meva vida. El poema guanyador de la classe de segon B ha estat el poema titulat Joan Rivera Ruiz, El toro i el llop. Del Joan diu així: tinc un toro, brut i enganxós, que s'assembla a un llibre vergonyós. Al costat de la finestra van trobar un arròs, una mica fastigós. Que desastre, el meu toro i el meu lloro quasi ploro. Molt bé, doncs ara passem als poemes de cicle mitjà. Endavant, ja. Abans de canviar de cicle, potser que parlem una miqueta del tema dels poemes d'aquesta edició del Jocs Florals, no? Ben pensat, Helena. Hem parlat que el tema que hem treballat durant el curs ha estat relacionat amb la salut, els hàbits saludables, l'alimentació, l'esport, vaja, tot allò que ens ajuda a ser nois i noies saludables. Mireu si és important que facin connexió amb la quinta recerca a internet i que ens explicarà una cosa interessant que han trobat. Endavant, Sergio i Anaïs, què és això tan interessant que heu trobat? Bon dia! Mireu, buscant, hem trobat una cita interessant que ens pot ajudar a entendre una mica perquè aquest any tan difícil i complicat parlem de poemes saludables. Resulta que això ja ho deien els romans, al segle I. Ho deien fa 2000 anys. Hem trobat una cita que diu «Ment sana in corpore sano». Una expressió en llatí clàssic que vol dir una ment sana en un cos sa. És a dir, que en l'època dels romans ja tenia molt clar que és tan important cuidar el nostre cos com la nostra ment. I per això aquest any parlem de poemes saludables. I fins aquí, recerca dels nostres companys. Gràcies per la vostra experta aportació. Ara ja passem a tenir por sacrar, oi, Gerard? Sí? Doncs ja estem a punt per passar els poemes del cicle mitjà. Som-hi aquí sota. Ja podeu anar veient els títols dels poemes de tercer A. I els 3 poemes d'aquests que caminen per aquí sota escollit de tercer A han estat... Un poema amb el títol La planteta, de Giovanni Di Stefano Ster. El tauró més gran del món, de Sebastià Barrera Casimiro. I el tercer poema escollit ha estat El confinament, de Gerard Huertas Castro. I el poema guanyador de la tercera ha estat el poema titulat La planteta, de Giovanni Di Stefano Ster. Aquest poema guanyador de tercer A diu així. La planteta. Hi havia una planteta en el jardí. Era la més boniqueta. Tenia una bona olor i per mi era la millor. Tenia moltes fulles, vermelles, blanques i blaves. Les fulles estaven mullades, però el dia no canviava. És igual si plou o fa sol. Per mi, la planteta sempre serà una
I ara és el torn dels poemes de tercer B. Mireu quins títols ha triat pels seus poemes. Quins són els 3 poemes nominats de tercer B, Gerard? Doncs... un poema escrit La Pau, d'Iván Vela de la Cruz. El segon poema nominat és un poema de l'Alma Escamilla Rodríguez que es titula L'Estela Espacial. I finalment, el poema La Família, de la Israel Mazous Maquios. I el poema que titula de tercer B és La Família d'Israel Mazous Maquios. El llegeixes aquest bonic poema, Helena? Sí, doncs aquest poema tan rodó diu així. La família. El que més m'agrada de la meva família és l'alegria de cada dia. Jugar tots plegats i de riure acabar cansats. Tinc la millor família. És el tresor de la meva vida. Els necessito cada dia. Sense ells no sé què faré. I anem de cara als premiats de tercer C. Quins són els títols dels poemes presentats per nois i noies d'aquesta classe? Les poesies nominades han estat aquestes. La poesia de l'Alba Vidal Torres, titulada L'Escola. La poesia de la Paula Molina Martínez, titulada L'Art de Sant Martí. I també la poesia de la Martina Lorente Vidal, titulada La Papallona. I la poesia que rep el primer premi de la classe de tercer C és... Alba Vidal Torres, titulada L'Escola. I el poema que veureu en pantalla diu L'Escola. L'escola és tancada i la llum de colors il·lumina la classe amb molta claror. M'agrada l'escola, aprenc a sumar, restar i també a multiplicar. I vaig cada dia amb il·lusió a fer abraçades i patrons. Carai, quins poemes més originals! I tant! Però no només els 3 finalistes, Cada poema dels que hem creat té un valor molt especial. És a dir, que tots i totes heu d'estar supercontents i contentes dels vostres poemes. Esclar que sí, que el nostre esforç ens ha costat. Que això de fer poemes no és gens fàcil, I si no... que ho expliquin els nois i noies de quart, que han currat de valent per fer aquests poemes tan xulos que us anem mostrant ara mateix en pantalla. El Juan i el Daniel us expliquen quins d'aquests poemes de quart han estat seleccionats. Doncs de tots aquests poemes tan guapos, el jurat n'ha seleccionat 3 de quarta, que són els següents. L'astronauta a la lluna de l'Aaron Kevin Zerobal i Richter. Las flors de la primavera de la Jennifer Hanna López Picasso. I el poema titulat El meu coet de Marwa Fares. Y el poema que se mueve el de boca es... Las flores de la primavera de la Jennifer Hanna López. Us llegim aquest poema de Jennifer Hanna López Picasso, guanyador de la classe de quarta, que parla de la flor de la primavera i diu així. Amb el vent banya, amb les altres també, vesteixen de taronja i dels altres colors. Sempre són moltes, moltes a terra. Són grans i petites, sempre porten un gran somriure. Un somriure que no, desapareixen el sol. La salida content, a la muntanya poden viure i riure també. I ara anem de cara als poemes de la classe quan veu que veurem que van passar
quart B són les meves assignatures preferides de l'Acra Coulari el Badaguade. M'agrada jugar de l'Andrea Espín Pérez. Un món per millorar del Manuel Cortés Coll. I ara anem a obrir el sobre amb el títol de la poesia guanyadora del Barber. Aquesta poesia és les meves assignatures preferides de l'Acra Coulari el Badaguade. Us llegim aquest poema guanyador de la classe de Barber que diu així: les assignatures són divertides, com mirar el cel i explotar d'alegries. En un vol aprenderàs i sempre t'agradaran. El català té comprensió lectora i taller d'escriptura. M'agrada quan practico perquè això agafo cultura. Les matemàtiques són bones per al nostre cervell i ho fa tot ell. I la suma, resta, divisió i multiplicació i el professor que ens dona una... Doncs aquests 3 poemes són els que tenen un original diploma d'aquest Jofrat del Barrufet. Que recordem que s'han anat celebrant des de fa 47 anys. Això vol dir que no és Xinella de Sisè que van participar el primer any dels Jocs Florals, ara de... Espera, Siri, saps quants anys tenen els nois i noies que van participar a la primera edició de Jocs Florals de l'Escola Barrufet? Por supuesto. Según los datos encontrados en los archivos municipales y los datos facilitados por testimonios presenciales, los alumnos y alumnas del Barrufet que participaron en la primera edición de 1974 iban a primero y tenían 6 años. Por lo tanto, en 2021 cumplen sus 53 años de edad. Déu-n'hi-do. No pot ser! 53 anys! Ostres, què ha passat? Vinga, que us ajudem! Mare, s'han desmaiat. Perdoneu l'imprevist. Són coses del directe. Anem a publicitat i ara tornem. Primer consell, és important seguir una alimentació saludable, com, doncs, per exemple, menjar més fruites, verdures i llegums, i prenent menys sucres, sals i aliments processats. Segon consell, portem una vida activa. Sumem minuts d'activitat física al llarg del dia. Uns 30 minuts als adults i per nosaltres, els nens i les nenes, uns 60 minuts al dia. Tercer consell, hem de mantenir les nostres dents sanes. A l'escola ja ho fem. Raspatlleu les dents durant 2 minuts després de cada pat, i molt millor si és amb un dentifrici fleurat. I el darrer consell d'avui val per avui. Tingueu cura de la nostra salut emocional. Descanseu, gaudiu de les vostres aficions i, sobretot, llegiu i escriviu poemes.